L'Ironman de Hawaii és l'objectiu per a qualsevol corredor de triatlons de llarga distància, en aquest cas 3.800 metres de natació, 180 quilòmetres en bicicleta de carretera i 42 quilòmetres corrent. Per separat impressiona, el conjunt sembla impossible, però no per a tothom. És el cas d'Eduard Barceló i José Clavero, que junts van participar a una de les classificatòries a Niça per competir a la Meca d'aquesta cursa. La sort no va ser la mateixa per tots dos. Clavero no es va classificar, era la primera vegada que ho intentava. Quan em vaig aixecar amb l'Ironman, va ser un pas de dir, bueno, aquest any vull començar a entrenar, agafo un entrenador que és l'Eduard, i és una constància d'entreno durant tot l'any, i això no t'ho pots plantejar en un any, això ha de ser cara a vista a 3 anys, no? I bueno, això el temps ho dirà, no? I una mica els progressos pues, ja s'aniran veient, no? Amb 9 hores i mitja, 28 a la general i quart de la seva categoria, Barceló aconseguia el passaport a Hawaii. Jo vaig acabar la cursa relativament content perquè vaig poder anar en el que es consideraria el meu màxim, però els últims 20 quilòmetres corrent doncs no vaig anar al meu màxim perquè ja la fatiga no em permetia anar més ràpid. El dia següent d'acabar ja estàs plantejant-te doncs, l'entreno per la propera cursa. Motivats per l'autosuperació, al llarg de la setmana entrenen a la muntanya o en espais tancats i mentre esperen la propera gran cita continuen fent triatlons com la que aquest cap de setmana es prepara als Angles. Es tracta de l'Ultraman, on les distàncies són les mateixes que l'Ironman, però amb un desnivell acumulat que arriba als 5.000 metres. De fet, aquesta es preveu que sigui una de les proves més dures d'aquesta categoria.